Senyores i senyors, benvinguts al nostre Verihuevo teletreball número 39. Així estem en el teatret. Avui ens ha pegat per provar nous personatges. Estem desficiosos. A veure, avui, per exemple, anem a provar el coronavirus. A veure com és. El coronavirus. Coronavirus. A veure. Yeeey! Soy coronavirus. Soy el coronavirus de Wuhan. Wuhan. O sea, sopa de murciélago, escama de pangolín. He vingut jo aquí, coronavirus, a Verihuevo. Perquè tot el món diu que a culpa del coronavirus manifestació 8M en Espanya. Bueno, jo ja estava allí donant pel cul per allí, però no. Va ser pitjor el míting de bo en Vista Alegre. Jo sí que va ser, el Ortega en mi ahí. Espanya. Senyores i senyors, és de veres que estem molt desficiosos. Estem així intentant pillar-li el truco a tot això. Avui mos ha pegat pel... Diu coronavirus! Si se vos ocorrís alguna cosa, mos dieu, Si no vos agrada xino, pues lo que vulgueu. Senyors i senyors, avui estem en un Verihuevo especial al teatret, el Verihuevo número 39. Anem a fer un repasset amb vosaltres, així, de coronavirus. En primer lloc, de l'últim Verihuevo, hem de dir que Miguel Bosé ha continuat dient bobaes sobre el tema este de les vacunes i los nanobots i los microchips que mos volen clavar en les vacunes, que dius, Miguel Bosé, per l'amor de Déu. Bé, este home ha continuat, se li han tirat tots damunt, s'ha fet molta broma, ja ho sabeu, ho vam dir l'altre dia, del polvo intel·ligente, però això ja parlarem. Bé, total, que Miguel Bosé ha continuat. També, perdoneu, hem tingut una setmana negra, s'ha mort el Pau Donés, s'ha mort la Rosa Maria Sardà, vull dir, la cosa que dius, hòstia puta, s'ajunta tot, quan ve totes les desgràcies, venen totes juntes. Bé, però atenció, perquè dins d'esta desescalada, d'esta nova normalitat dels collons, tenim que torna el futbol. Què? Torna el futbol, senyors, i a nosaltres continua suant-nos la polla, però per davant i per darrere, tota la vida, i és que mos dona igual, el futbol, torna el futbol, diu, chico, vale, torna el futbol, i a vosaltres ens continua suant la polla. Bé, això és la notícia, però a veure, avui en el Verihuevo d'avui volem simplement reflexar un parell de notícies que sí que ens han trasbalsat una miqueta. La primera seria esta, a veure si vos agrada. El Congrés, senyores i senyors, en el Congrés s'ha aprovat un projecte no de llei per retirar-li les medalles a Billy el Niño, un projecte no de llei. Billy el Niño, ja ho sabeu, el famós torturador franquista que tenia medalles i tenia honores, no? Total, que s'ha aprovat un projecte no de llei. Hem de dir una cosa, i és que mos ha agradat molt, vosaltres dieu, ja està xuplant-li la polla. Doncs sí, mos ha agradat molt un discurs, xicotet, que ha fet Íñigo Errejón. Íñigo Errejón ha fet un discurs molt contundent dient que bé, ells apoyaran un projecte no de llei, però l'ideal seria directament en el BOE, que demà mateixa en el BOE estiguera la retirada de medalles. I mos ha agradat el discurset, ja està. Així la gràcia quina ha sigut? La gràcia és que Vox, senyores i senyors, Vox ha votat en contra, evidentment, no? El PP ha fet una abstenció, s'han abstenido, no? Però la gràcia és que dins del PP n'hi ha uno que li diuen Adolfo Suárez Illana, és un vell conegut, Adolfo Suárez Illana, que és el fill d'Adolfo Suárez, que està en el PP, l'atontao i que està sempre xina giraet, xina com de cul, no? Que pareix que siga el de la voz, el sofà, el silló de la voz. Total, que l'Adolfo Suárez, el tio ha votat en contra. Què dius? Per què? En contra del seu partit ha votat en contra. I ja està. Només cal recordar un grandes éxitos de Adolfo Suárez Illana, i és l'home que en un moment donat va dir això. Diu, en Estados Unidos se ha aprobado una ley que permite abortar después del nacimiento. Eixe és Adolfo Suárez Illana. Que moltes mares al seu fill de 34 anys li van dir: has sentit, Adolfo? Ala, ves al Santedai, que encara te puc avortar.
Ala, tira a fer feina. Total, que senyores i senyors, Adolfo Suárez va escollar per a ell, i un altre va escollar avui, senyors i senyors, anem adelantant, perquè n'hi ha un tema que porta setmanes en les xarxes socials. Les xarxes socials estan en flames per este tema que vaig a dir-vos ara. És un meló que s'ha obert, el de la transfòbia, el meló de la transfòbia. S'ha obert un meló que Déu. La va escollir seria per al PSOE. Per què? Vosaltres diu, Xavi, per què? Què ha passat ara? La va escollir per al PSOE. I el títol seria Panfleto Transfobo. Vos explique. Ahir el PSOE va repartir un argumentario interno, que la paraula ja mola, un argumentario interno, en contra de la teoria queer i de l'autodeterminació de gènere. Això seria l'argumentario. En aquest argumentario senyala principalment a les dones trans i nega la seva identitat de dona, tema que porta setmanes arrastrant-se, vull dir, negar la identitat dels trans, de les dones trans com a dona. Tot això bé, la que ho han pastrat són uns tuits, si aneu buscant ahir en les xarxes, uns tuits de J.K. Rowling, que és l'autora de Harry Potter. La J.K. Rowling s'ha clavat en este merder, fins i tot el Harry Potter ens hem enterat que no està d'acord en la J.K. Rowling. Harry Potter li ha tocat en les ulleretes, li ha dit JK, que no estoy de acuerdo. No estoy de acuerdo, JK. JK no està d'acord en Harry Potter. Fins i tot, atenció, en el pamfleto Carla Antonelli és una diputada del PSOE que és transexual, que dius, que patxa! Una diputada del PSOE transexual. Ha dit, Carla Antonelli, que este pamfleto no li representa, que és un pamfleto transfóbico envuelto en seda, no emanado de ningún congreso. Ho ha dit molt clar. Això no ha eixit de ningún congrés, això s'ho han tret de la mànega i nosaltres van dir, què patxa? Total, que a més, atenció, en el text es diu que, això és xulo, diu, el sexo es un hecho biológico. El activismo queer desdibuja a las mujeres como sujeto político y jurídico, poniendo en riesgo los derechos, las políticas públicas de igualdad entre mujeres y hombres y los logros del movimiento feminista. Què? Bé, això, senyores i senyors, això ha fet que les xarxes estiguen ahí a tope. Nosaltres estem ahí averiguant, que és la nostra feina, estem ahí averiguant a veure què ha passat així, estem ahí veient el que diu un o el que diu l'altre, estem fent un averiguo, però la nota divertida, i ara ve lo bo, la nota divertida, per al averigueu així, jo vestit de coronavirus gordo, que és el gordonavirus, diu, la putada és que el president de Hazte Oír és aquesta associació que nosaltres ja hem tingut alguna coseta amb ells. Hazte Oír, tenen un logotipo que posa H-O, Ho. ¿Tú qué eres de Ho? Yo soy de Ho, Hazte Oír. Els de Hazte Oír, que tenen un president que li diuen Ignacio Arzuaga de los cojones, de segon apellido de mis cojones, dice que celebra, clar, al veure este pamfleto transfobo del socialista, diu, celebro que 3 años después el Partido Socialista le dé la razón a nuestro autobús. ¿Qué? Recordeu que l'autobús de Hazte Oír són els que anaven per ahí en una pancarta que posava los niños tienen pene y las niñas tienen vagina. Molt bé! Sí, senyor, jo no sé ni lo que tinc, en el traje este no sé ni lo que tinc, la pelila se me queda ahí clavada, no sé lo que tinc. I ja està, senyors, Bascollà és per ací, Bascollà és per allà, continuarem informant, moltes gràcies, i ja se n'anem a casa de coronavirus. Coronavirus, pangolín, coronavirus, no quiera, para vídeo. Otro murciélago.